Satnam, avui us porto una meditació per activar la vostra aura. És una meditació que et rodeja d'una llum protectora, donant-te claretat mental i eliminant els dubtes que puguis tindre a través de despertar la teva intuïció. És una meditació que també et dona una personalitat encantadora i magnífica. Ho farem amb el mantra Mangalatxam Mantra, amb mans en muda d'oració, amb els dits creuats. Les dones creuarem a l'esquerra sobre del dret i els homes al dret a sobre de l'esquerra. Sortirem d'aquí del centre del cor i amb el Ad Kureina-Me anirem estenent els braços 30 graus cap a dalt, no cap al front, sinó 30 graus cap a l'infinit. I amb el Jugat Kureina-Me anirem tornant, una altra vegada al centre, Sat Kureina-Me anirem estirant, Siri Gurudev Tetna-Me tornarem una altra vegada al centre. Ho anirem fent durant 3 minuts. Jo us acompanyo amb l'harmònium i només desitjo que disfrutis d'aquesta meditació.